Segons el filòsof Leibniz, aquest és el millor dels mons possibles. Doncs com seran els altres? Igual fan pizzas amb bledes i bròquil o potser existeixen barreges entre gossos i lloros. Això del millor dels mons possibles és com comparar dolents de ficció. No és el mateix el Darth Vader de la Guerra de les Galàxies que el senyor Crank de Bob Esponja. Leibniz era optimista i si ho diu ell pot ser que sigui veritat. Cal tenir en compte que a més de filòsof era matemàtic i el pensament matemàtic no acostuma a fallar. Jo mateix tinc una mentalitat matemàtica i he tingut 7 fills per dividir el risc de les desgràcies i m'he casat 5 cops per multiplicar l'amor que dono. Així que, si vivim en el millor dels mons possibles i no sabem fruir-ne, és que som els pitjors dels individus possibles.